Es un día muy especial porque es cierto que reconoce a todos los que participan en los Juegos, los deportistas, los entrenadores, el conjunto, los valores, se engloba todo, ¿no? Entonces, aparte, justo dentro de un mes se van a celebrar los Juegos Olímpicos de París 2024. Por eso es un reconocimiento aún más grande a todos los deportistas que van a participar, a todos los que están detrás y todos los que organizan esos Juegos. Al final engloba a todo. Dia molt especial el que estem vivint avui així al poliesportiu de l'Eliana amb la cerimònia inaugural que a mi personalment m'ha emocionat, no? I m'ha recordat aquests anys de xiquet mirant les inauguracions dels Jocs Olímpics. Estava al costat del director general del Comitè Olímpic Espanyol, de Ricardo Leiva, i ell em deia que és molt curiós, però que després de 13 Jocs Olímpics ell continua emocionant-se quan sona l'himne olímpic, no? I jo realment també m'he emocionat al veure aquestes figures, aquests atletes que han representat a Espanya. Han donat una vida per l'esport i realment jo crec que ha sigut molt bonic. Darrere d'un Olympic Day hi ha moltíssim de treball i moltíssima feina. Per tant, donar les gràcies a tots els que l'han fet possible i, bueno, si en P2 segur que n'hi haurà 3. L'Eliana tornarà a celebrar un dia olímpic.